Hola a tots, què tal? Soc Nali i avui venc a explicar-vos com es juga en el joc Time's Up Celebrities 3. El joc Time's Up Celebrities 3 és un joc de l'editorial Asmodee. És un joc de cartes familiar per entre 4 i 12 jugadors a partir de 12 anys. El joc conté un manual d'instruccions, un llibret amb les biografies dels personatges que mos surten a les targetes, 220 targetes amb 2 personatges cada targeta, un rellotge d'arena de 30 segons i un quadernet per apuntar les puntuacions per equip. L'objectiu del joc és endevinar els personatges que tenim a les targetes. En el final del joc, l'equip que més personatges hagi endevinat guanya. És un joc que es juga en 3 rondes i es juguen 40 cartes en cada ronda. Però les cartes de les 3 rondes són les mateixes. Com es juga? Per començar, els jugadors decidiran si volen jugar amb els personatges de la categoria groga o amb els personatges de la categoria blava. Una vegada que ho hagin decidit, es repartiran entre tots els jugadors 40 cartes. Després se repartiran 2 cartes més a cada jugador. Una vegada que haguem fet això, cada jugador mirarà les seves cartes i en descartarà 2. A continuació, juntarem totes les cartes i serà el nostre mall de joc. A continuació vos faré una petita demostració de com es prepararia el joc per 6 jugadors. Una vegada que hem creat el nostre mall, ens dividiríem en equips i podríem començar a jugar. Cada equip té una persona que explica les targetes i les altres persones són les que han d'intentar endevinar. Tenim per endevinar el temps que dura aquest rellotge d'arena, més o manco uns 30 segons. A la primera ronda podem utilitzar totes les paraules que vulguem per explicar el personatge de la targeta. Per exemple, en aquest cas seria un animal molt gran que està a la mà, es va escriure un llibre, el títol d'aquest llibre és aquest personatge, Moby Dick. Una vegada que hem endevinat, passam a la següent targeta, fins que se mos acabi el temps. Si hi ha una targeta que no sabem explicar, no podem passar. Hem d'estar intentant que els companys l'endevinin fins que s'acabi el temps. Si s'acaba el temps i no ho hem aconseguit, passam la targeta a la part de davall del mall i li passam a l'altre equip. L'altre equip repeteix la dinàmica fins que hem endevinat entre tots totes les targetes. Quan hem endevinat totes, sumam quantes targetes té cada equip, apuntam els punts i passam a la segona ronda. A la segona ronda, les targetes són les mateixes, la dinàmica és la mateixa, però per explicar els personatges només podem utilitzar una paraula. Per exemple, balena, Moby Dick. Tornem a seguir la mateixa dinàmica i quan s'han acabat totes les targetes tornem a comptar quantes targetes ha aconseguit cada equip, sumam punts i juguem la tercera ronda. Per la tercera ronda només podem utilitzar mímica. Per exemple, i així ho hauríem de fer fins que endevinem totes les targetes. Quan hem acabat les 3 rondes, es sumen tots els punts i l'equip que tingui més punts és el que guanya. I això és tot. Espero que vos hagi agradat l'explicació i que vos animeu a jugar a Time's Up. Mos veiem aviat. Adeu!